Bé, moltes gràcies, Enric. Ara sí, ho hem aconseguit, ens hem menjat el temps, tal com toca en totes les jornades, però de totes maneres si la paciència us dona... Em sembla que les 3 intervencions han estat prou entretingudes perquè no es fessin gens pesades i potser sí que val la pena que si teniu alguna pregunta, alguna intervenció, fer que alguna cosa que us valgui la pena de comunicar, obrim un moment el micròfon i si hi ha alguna cosa que vulgueu afegir abans que fem la clausura de la jornada. Hola, moltes gràcies a tots 3. Més enllà de ser temàtiques aparentment separades, trobo que tots 3 o tots 4 heu trobat punts de connexió i volia referir-me a algun d'aquests. El tema dels epònims, fins a quin punt no estan esdevenint en l'actualitat, en un món tan competitiu com l'actual, amb marques, i per tant volia preguntar-vos a l'Helena i a l'Euladi si es registraven, si aquests epònims científics abans eren simplement reconeguts i si darrerament sabeu o si hi ha processos de registre com de marca comercial. A veure, no sé si el Josep Aladín té més informació. Que jo sàpiga, sí que hi ha alguns epònims que s'han registrat com a marca perquè hi ha al darrere alguna o que s'intenten registrar perquè hi ha alguna tecnologia o alguna cosa al darrere. O sigui, hi ha alguna operació que fa servir unes determinades plaques que, pel que sabem, està en registre o s'ha registrat. Però em sembla que més aviat els epònims que es formen en medicina ve més per una cosa de que l'ús fa que es doni aquella tècnica, el nom del primer firmant potser d'un article o del cap del departament que ho ha creat o de l'hospital que l'ha originat. El que sí que hi ha de vegades és que si són, per exemple, algunes proves, alguns tests psicològics, sí que hi ha drets a vegades el que exigeixen, quan una vegada s'han validat aquestes proves, exigeixen a vegades el pagament d'unes quantitats per poder fer servir, perquè et facilitin tot el test o totes les proves aquelles. O sigui, perquè hi ha alguna cosa econòmica al darrere. Quan hi ha algun guany al darrere, llavors, clar, es mira molt més això. Ja no és tant com abans, que era tot tan altruista, diguéssim, no? Però jo diria que és una mínima part, no? És una part molt mínima. Potser de tots els que nosaltres hem vist com a eponímia catalana, a mi em venen al cap 2 casos, potser, només. No ho sé si n'hi ha més, perquè tampoc no n'hem fet un seguiment. Sí. Nosaltres ens hem centrat en els que són d'origen català, però en medicina, el diccionari que ha fet esment el Josep Aladi, hi ha 18.000 epònims, però nosaltres n'hem detectat més de 100 de catalans, d'origen català, i d'epònims catalans en aquest llibre no sé si arriben a 10. O sigui que si això ho extrapolem a altres llocs, doncs dels 18.000, vés a saber, potser n'hi ha 180.000 corrent pel món, Alguna intervenció més? Alguna pregunta? No? Doncs agraeixo un cop més als 4 ponents la traça a fer-nos atractiva aquesta presentació i ni 2 minuts, un moment perquè el director del Trencat farà la clausura de la jornada.